Hola, què tal? Benvinguts a Lectora Confinada. Avui us vinc a parlar de les lectures de la segona quinzena de juny. Comencem. Bé, com veieu, el meu gat s'ha enfadat perquè l'he fet fora de la cadira, que era on estava ell assegut, a la que he vist que muntava tot això per gravar, però bueno, aquí està, com sempre. A veure, em plantejava, però al final, a veure, he decidit fer dos vídeos. Em plantejava fer-vos un vídeo que inclogués les lectures de la segona quinzena de juny i les millors lectures del segon trimestre. Us explico per què. La segona quinzena de juny he llegit 4 llibres, o sigui, la primera vaig fer un vídeo molt llarg, no?, perquè havia llegit 8 llibres, aquesta segona només 4, i 2 dels 4 estan entre les meves millors lectures del trimestre. Llavors pensava, no sé com fer-ho, si fer avui el vídeo amb els 4 llibres i, bueno, al final he decidit fer avui el vídeo amb aquests 4 llibres i la setmana que ve el vídeo amb les millors lectures del trimestre, on no parlaré de tots els llibres que he parlat avui, i ja està. O sigui, no em repetiré i ja està, ¿vale? Perquè llavors seran 4 llibres avui i del segon trimestre, perdó, hi havia 6 llibres als que he donat 5 estrelles, llavors com 2 estan en aquest vídeo, ja no us els repetiré el cap de setmana que ve, i llavors també serà un vídeo només de 4 llibres. Llavors comencem amb les lectures d'aquest trimestre, perquè realment, d'aquest trimestre no, perdó, d'aquesta quinzena, perquè realment han estat 4 llibres que, tot i que hi ha 5 estrelles, els altres 2 els he donat 4,5, per tant, la cosa està allà, ha sigut una segona quinzena de juny molt, molt bona. De poca quantitat, però de molta qualitat. El primer llibre, al que sí que vaig donar 5 estrelles i que està entre les meves millors lectures d'aquest trimestre, és Si no fos per les síl·labes de dissabte, de Mariana Salomao Carrara. Aquest llibre el vaig comprar, està editat per Les Hores, com veieu, el vaig comprar a la Setmana del Llibre en Català del setembre passat, o sigui, ja fa uns mesos. I portava temps volent-lo llegir, perquè a més és curtet i així, però allò que no li trobava al moment, el que em passa sempre amb els llibres pendents, no?, que n'arriben d'altres, no?, tant de col·laboracions editorials com que em compro jo, I aquest era curtet i pensava que li trobaria en qualsevol moment, no?, al forat. Llavors, és veritat que me'l vaig proposar per llegir-lo al juny i vaig aconseguir llegir-lo al juny, i he de dir que ha estat tota una sorpresa, tant la trama en si com la manera com està explicat. O sigui, jo portava com 20 o 30 pàgines i ja vaig posar per Instagram que m'estava agradant molt, no?, i la Maria, l'editora de Les Hores, em va dir: "Ai, espero que t'agradi tot". Dic, és que tal com està escrit jo crec que serà un llibre que m'agradarà, perquè realment ja m'havia atrapat molt per la manera com estava explicant. No sé què exactament de l'escriptura m'havia atrapat. Llavors, aquesta història és la història de dues dones, és la història d'una amistat molt peculiar. L'Anna està casada amb l'André i la Madalena està casada amb el Miguel. L'Anna es queda vídua perquè l'André pateix un desafortunat accident i la Madalena és la vídua de l'altre home implicat en l'accident, no? Hi ha un accident, ja veureu quin tipus d'accident és, i l'Anna es queda vídua, l'Anna es queda en un moment on està molt vulnerable, on perd una mica el nord, no? A veure, les dues es queden vídues en realitat, però sembla que l'Anna és la que està més vulnerable, i la Madalena apareix a la seva vida com per ajudar-la, guiar-la, recolzar-la, no sé, digueu-ne com vulgueu. I entre elles es crea una relació molt peculiar, perquè al final, ja, segurament, si preguntéssim a l'Anna inicialment, l'última persona que voldria veure en el seu dia a dia és la Madalena. Però com es va teixint entre elles, no?, aquesta relació que acaba sent tan beneficiosa per les dues, la veritat és que és molt bonic la relació entre elles i una mica com es va explicant, no?, la situació de l'Anna, perquè l'Anna passa un dol difícil. Per la situació en la que està ella, l'Anna passa un dol molt difícil, i la Madalena, no veiem tant el dol de la Madalena, però sí que veiem una mica com es posa, no?, a ajudar a l'Anna i com sembla que la Madalena reprèn la seva vida, no?, la seva feina i tot, més ràpid que l'Anna. Ja us dic, és un llibre molt breu, no arriba a les 200 pàgines. És un llibre que a mi m'havia cridat l'atenció pel títol, realment el títol és com molt peculiar, no?, Si no fos per les síl·labes de dissabte, i he de dir que vaig tenir com una bona intuïció. És veritat que quan el vaig veure a la parada de la Setmana del Llibre en Català, la Maria em va explicar de què anava i vaig dir, ostres, ara encara és com que em crida més l'atenció, no?, i per això el vaig acabar comprant. Juntament amb un altre, que no me'n recordo, no, sí, que encara no he llegit, l'altre encara no l'he llegit. I he de dir que té alguna cosa, no sé, té alguna cosa que em va enganxar de seguida, però que té alguna cosa que m'ha fet connectar molt amb aquestes dues dones, sobretot empatitzar molt amb el patiment de l'Anna i entendre molt bé, no?, el per què la Madalena decideix, no?, acompanyar l'Anna d'aquesta manera. Fins i tot certs conflictes entre elles, no?, que quan els veiem són molt comprensibles, no?, certes, bueno, sí, no, és que no vull fer spoiler, però certa
enfado, no?, de la Madalena o certa ràbia de l'Anna, no?, són molt comprensibles, però també jo crec que estan com molt ben portades per acabar construint alguna cosa molt bonic. O sigui, a mi al final del llibre m'ha semblat preciós. Llavors, jo us el recomano moltíssim, ja us dic, li he donat 5 estrelles, sobretot perquè per la manera com em va atrapar i per com em va fer sentir i per com em va sorprendre, no? Jo sabia que em podia agradar realment, però quan vaig començar-lo ja vaig tenir la sensació que podia ser una de les meves millors lectures, com a mínim, no?, del que portem d'any. Llavors, super recomanat. Ja us dic, estaria en el vídeo de la setmana que ve, potser us el menciono com a llibre, no?, que m'ha agradat, però si voleu més informació, evidentment, haureu de mirar aquest vídeo, que és quan n'he parlat. Un altre llibre, que no és un 5 estrelles, però li va faltar poc, és aquest, Cambiar el agua de las flores, de Valérie Perrin. Aquest crec que no està... Ara tinc dubtes, si el trobo en català us el poso. És que estic pensant que l'altre llibre de l'autora, no em sona que estigui en català realment aquest, però el llibre Tatà, que es va fer molt famós l'any passat d'aquesta autora, editat per Duomo el va editar tant en català com en castellà. Llavors, estic pensant, potser encara Duomo no l'ha tret, ja ho buscaré. A mi no em sona de res haver-lo vist en català, enlloc. Si el trobés en català, com sempre, us el poso per aquí. Si no us el poso, és que no està en català. És un llibre que m'ha agradat molt. Jo crec que si no està en català, probablement hi sigui, perquè em semblaria estrany, no?, que Tatà, que ha sigut el gran fenomen, l'any passat, no?, va ser com un llibre que va tenir molt d'èxit i que estava en els 2 idiomes, de la mateixa editorial, a més, m'estranyaria que aquest any no passés el mateix amb aquest, però, ja us dic, si us el trobo, us ho poso. I aquest llibre, jo Tatà no l'he llegit, tot això. Tatà, he de dir que l'altre dia, no fa gaire, estava a Kindle Flash amb una oferta d'aquestes 99 cèntims i el vaig comprar, perquè vaig pensar en algun moment el llegiré. Jo és el que compro per Kindle últimament, sol ser això, solen ser ofertes d'aquestes que veig que estan molt bé de preu, perquè si no els llibres en digital són molt cars i per gastar-me molts diners en llibres en digital ja prefereixo tenir-los en paper, encara que comenci a no tenir espai una altra vegada, però bé, això ja és un altre tema. Aquest llibre me'l va enviar l'editorial, aquest llibre jo anava una mica sense saber massa què trobaria. Ens parla d'una dona que és guarda d'un cementiri a França i d'inici, i per això no li vaig donar 5 estrelles, és un llibre llarg, bueno, llarg, no arriba a 500 pàgines, el totxo sembla més llarg del que és realment, però bé, és un llibre que no és curt. Es llegeix molt àgil, els capítols són molt curts, realment es passa pàgines ràpid, no és gens dens. Però inicialment he de dir que la història m'està agradant, com us dic, no? La Violette Toussaint és una dona que està treballant de guarda d'un cementiri i que té allà, no?, la seva vida, la seva caseta, les seves flors, els seus amics, no?, l'enterramorts... Té com diferent gent que treballa al cementiri que són els seus amics i casa seva sempre està oberta perquè entri qui vulgui. Llavors, una dona així com d'aquestes que et cauen bé de seguida, no?, com molt amable, d'una edat inconcreta realment, perquè jo he de dir que inicialment em semblava que era una dona més gran del que m'acaba sent a la realitat, però és igual. El cas és que jo vaig començar i vaig pensar, sí, està bé, però n'havia vist molt bones ressenyes i no acabava de saber per què. Però a mesura que vaig anar avançant, i per això dic que no va ser 5 estrelles, perquè potser al principi se'm va fer una mica, no pesat, però una mica així que potser li hagués tret alguna pàgina. Però a la que entenc una mica, perquè clar, al final el que fa l'autora és que va com fent salts temporals, no? Coneixem el present de la Violette, que és aquest present en el cementiri, i anem veient, no?, anant cap enrere, el per què està en aquest cementiri, no? Com era la seva vida abans, com havia sigut de jove, com havia sigut de nena, què li havia passat de nena, de jove, no? Quines històries hi ha a la seva vida. Fins i tot veiem altres personatges, no?, el punt de vista d'algun altre personatge. Llavors, la història, en realitat, el que inicia una mica el fil conductor és que hi ha un senyor, un policia, un home, que també és més jove del que aparentment, no?, vaig pensar a l'inici, que va al cementiri on treballa la Violette a enterrar les cendres de la seva mare. O sigui, ell va dir-li a la Violette que la seva mare volia que enterressin les seves cendres a la tomba d'un tal Gerard o alguna cosa així, Prudent, que està enterrat en aquell cementiri. En comptes de voler reposar al costat del seu marit, no?, del pare d'aquest home, al cementiri on està enterrat el seu marit. Llavors, primer, no?, és com que no entenen per què, tal, llavors ell li explica una mica, hi ha uns diaris de la mare on expliquen el per què vol ser enterrada al costat d'aquest senyor i tal. No? Llavors, aquí és on inicia una mica la història, on coneixem a la Violette i aquest policia que és el fill d'aquesta dona que vol ser enterrada allà, i la seva relació una mica, no?, i com es coneixen i així, i a partir d'aquí
anem coneixent per què la Violet és com és. I realment, ja quan entrem una mica a la història del passat de la Violet, és brutal. O sigui, com us dic, són capítols molt curts, es llegeix molt ràpid, cada capítol estem en un moment temporal diferent, llavors és d'aquells que de vegades tens més ganes de seguir llegint per saber a veure què passa, no?, a la línia temporal del present o del passat, o com s'expliquen certes coses que han passat, no? No es fa gens pesat, és una lectura que he disfrutat moltíssim, és superàgil per ara, per l'estiu, per quan sigui, però vull dir que és d'aquestes que encara que sigui llarg no us deixeu impressionar, em sembla una lectura ideal per emportar-vos a la platja, no pesa, vull dir, edició de butxaca, no és incòmode de portar, i que realment la recomano molt. El segon 5 estrelles és un llibre que no tinc en físic, que el tinc en digital, és Los Buenos, de Hannah Kent, aquest sí que no està en català. Los Buenos de Hannah Kent és un llibre que ja anava jo amb expectatives una mica... O sigui, anava amb expectatives una mica no sé per què. Dic no sé perquè, a veure, la Hannah Kent és l'autora de Ritos Funerarios, que a mi és un llibre que em va agradar moltíssim i que he recomanat moltíssimes vegades. Llavors, tinc la sensació, pel que havia anat veient, fins i tot a la puntuació Goodreads, no? Ritos Funerarios tenia una puntuació altíssima i Los Buenos, bueno, doncs no tan bona, no? Que a veure, tampoc és que em fiï molt de les puntuacions de Goodreads ja, últimament, però em resultava curiós que una autora com Hannah Kent, no?, que a Ritos Funerarios havia tingut aquest boom, no?, que havia agradat tant, Los Buenos, que crec que és anterior, no sé, a vegades quan descobrim un autor que ens agrada molt, tenim tendència a anar a buscar, no?, llibres del mateix autor. Llavors que aquest, potser gent que havia llegit Ritos Funerarios havia llegit l'altre i no li havia agradat tant, no ho sé si m'explico. Llavors, el vam llegir lectura conjunta organitzada per Luis Sus Libros i realment ens va encantar a totes. Jo no sabria dir si m'ha agradat més aquest o Ritos Funerarios. Aquest llibre és molt diferent a Ritos Funerarios, la història, però també parteix d'un succés real. Està ambientat a Irlanda, el de Ritos Funerarios està ambientat a Islàndia, i té un to, tot i que són diferents, històries diferents, no tenen res a veure, té un to similar. Jo crec que, no sé, és que no sabria dir-vos, potser l'ambientació, encara que sigui Islàndia, Irlanda, potser la capacitat de l'autora de ficar-nos en el paisatge on transcorre la novel·la. En aquest cas, la història parteix d'un infanticidi real que succeeix a Irlanda al segle XIX i ens parla de 3 dones, la Nora Leahy, crec que és, la Nance Roig i la Mary Clifford, que són 3 dones d'orígens i edats diferents i de situacions diferents, però que pel que sigui estan relacionades amb aquest infanticidi que us estic dient. Llavors, jo no sé quina part de la novel·la realment és real, o sigui, tinc la sensació que pel que... El gat m'està mossegant, llavors per això m'estic movent aquí de manera estranya. Tinc la sensació que el que explica l'autora una mica és va passar això, però segurament no va ser l'única vegada que va passar. A mi hi ha hagut moments que m'ha fet pensar potser que tot el que succeïa a la història, si passés ara a l'actualitat, estaríem parlant potser d'alguna malaltia mental, però això és una cosa que interpreteu vosaltres si llegiu la història. O sigui, es tracta d'una història, és que no vull dir més del que diu la sinopsis, però perquè sapigueu per què m'ha agradat tant. És una història que hi ha moments realment... Estem parlant d'un infanticidi, per tant, és igual de la manera que hagi sigut l'infanticidi i els motius. Al final han matat un nen, llavors això impacta. Tot el que succeeix a la història al voltant d'aquest infanticidi està envoltat per una sèrie de llegendes, creences màgiques. Hi ha una de les protagonistes, la Nance Roig, aquesta que us deia, Roig, sembla que sigui Roig, com del Mercadona no és Roche, la Nance. Aquesta dona és una dona gran que té com el saber, el poder, que és com la curandera, ara no em surt, la curandera del poble, ara no em surt en català, perdoneu, que d'alguna manera té com certs poders, no només per curar, sinó sembla que connecta amb les fades i amb certs poders sobrenaturals. Llavors, què passa quan hi ha una persona així? Que també en el poble hi ha l'església i l'església no li interessa que hi hagi aquesta senyora i comença com a anar en contra d'ella i atribuir certes coses que estan passant en el poble als poders d'aquesta dona. Aquesta dona que, segons l'església, segons el capellà que hi ha, llança malediccions. Llavors, hi ha tota aquesta contraposició, església i creences màgiques, com l'església prohibeix a aquesta dona que es lucri per certes coses que fa, però en canvi l'església sí que es pot lucrar, perquè la gent va allà a resar i doni diners voluntàriament. Vull dir, que hi ha una part una mica com molt hipòcrita de l'església i després una mica com els veïns del poble es van posicionant en aquest ambient de llegendes, històries, creences. Una cosa tot com molt supersticiosa i molt
en què cadascú, molt hipòcrita, perquè com cadascú creu quan li convé, no? Gent que ha anat a demanar ajuda a la Nans en algunes situacions, en moments que l'Església es posiciona en contra, de cop i volta la Nans és una bruixa, és dolenta i només porta mala sort al poble. Llavors, tota aquesta ambientació, més el que li passa al nen aquest, a mi m'ha semblat brutal. O sigui, el del nen és brutal, però la història en si, no? Com aquestes dones, tant la Mary, que és la noia jove que va ajudar a la Nora amb el nen, la Nora, que és una senyora que s'ha quedat vídua, i la Nans, com són tres personatges superdiferents i com es complementen entre els tres, m'ha semblat, entre l'ambientació i això, i el succés aquest de l'infanticidi, m'ha semblat brutal. Llavors és un llibre que recomano i recomanaré moltíssim. I per últim, un altre llibre, al que he donat 4 estrelles i mitja, com us deia, he tingut un final de juny molt bo. Estic tenint un començament de juliol també molt bo. Si el gat no m'arrenca els cabells, serà un miracle, perquè jo demà marxo de viatge, o sigui, quan estigueu veient el vídeo, en realitat, vull dir que a partir és el diumenge, estic gravant dissabte, el vídeo és diumenge, llavors diumenge, avui per vosaltres, marxo de viatge, i jo crec que ja comença, no sé, a pressentir-ho, perquè està pesadíssim. Bé, el llibre que us deia, que també he donat 4 estrelles i mitja, també me la va enviar a l'editorial, i es tracta de Les almes feroces, de Marie Vintras. Aquesta autora té un altre llibre editat també per Nòrdica, que es diu Ventisca, del que també m'han parlat molt bé, i que després d'haver llegit aquest llibre tinc ganes de llegir-lo. Aquesta història és un llibre també molt breu, com veieu, així l'únic llibre llarg, bueno, el de Los Buenos crec que té unes 400 pàgines també, potser una mica més curt que el de la Valeria Parrent, però tampoc molt més. I els altres dos, com veieu, han sigut molt curtets, no? El de les síl·labes de dissabte i aquest. Aquest llibre té 220 i poques pàgines, o sigui, o 230, no sé. Realment és un llibre curt. Quina peculiaritat té? Només té 4 capítols, o sigui, són 4 parts, primavera, estiu, tardor, hivern, així està dividit, i no hi ha ni un sol diàleg, i en algunes pàgines no hi ha cap punt i a part. Llavors, què passa? Que hi ha moments, almenys, no sé vosaltres, no sé si vosaltres sou capaços, això és un altre tema que donaria per una enquesta, però no sé si sou capaços de deixar un llibre a mig paràgraf. Jo quasi sempre necessito acabar un capítol. És veritat que en llibres que no tenen capítols, doncs no. Però necessito com que hi hagi un punt i a part o alguna cosa per quan poso el punt del llibre saber on he parat de llegir. Llavors, en aquest llibre hi havia moments que, bueno, va, llegeixo una pàgina més a veure si trobo on parar. També és veritat que, tal com us dic això, us dic que es llegeix superbé. Llavors, això de a veure on puc parar tampoc se m'ha fet pesat, Vull dir que en realitat ja em venia de gust seguir llegint. Cada capítol està narrat per una persona diferent, són 4 capítols, i és, com us dic, són les 4 estacions, per tant, el llibre transcorre en un any sencer. Aquí ens trobem una nena d'adolescent de 7 o 17 anys que ha aparegut morta, ha aparegut assassinada. Però no és un thriller com a tal, o sigui, realment sí que hi ha una mica d'investigació i així, però sí que hi ha més, o sigui, és un poble als Estats Units que es diu Mercy, bueno, que hi ha uns personatges, no?, en tota la història, els 4 narradors més el que succeeix en el poble, al final el que ens transmet és un ambient amb molt de secret, no?, amb molt costat fosc de les persones, no? Apareix aquesta nena, el primer capítol està narrat per la xèrif del poble, que és una dona lesbiana, això ja no està ben vist en el poble, no? Ja comencem amb una sèrie de prejudicis, no?, de gent que intenta perjudicar-la, ja no comencem en un ambient massa net i massa clar. Llavors, a partir d'aquí, els següents narradors són altres persones que ja anirem coneixent i que també tenen la seva part de innocent i culpable, no?, una mica. Llavors, m'ha semblat molt original. No, ja us dic, no és un thriller com a tal, o sigui, realment, jo no categoritzaria aquest llibre com a thriller, a pesar que hi ha un assassinat i que hi ha una mica d'investigació. Jo crec que és més, no?, una història de prejudicis, de secrets, del funcionament d'un poble així una mica del cantó fosc, vaja, del funcionament d'un poble, no? Llavors, m'ha semblat meravellós. O sigui, tinc moltes ganes de llegir Ventisca, que és l'altre llibre de l'autora que us dic, perquè no sé si el tinc en digital, tinc dubtes, que no sé per què, tinc la cosa que el vaig comprar al Kindle, però ara estic pensant que l'altre dia mirava els llibres que tenia al Kindle i no em sona haver-lo vist. És igual, el tinc allà mentalment, no? El tinc pendent, el tinc a la llisteta de Goodreads i el llegiré algun dia perquè aquest també és així curtet. Aquí, ja et dic, destaco, sobretot, és que realment m'ha agradat molt la història, m'ha agradat molt la forma d'escriure de l'autora, llavors per això us dic que crec que Ventisca no té res a veure, evidentment, amb aquest llibre, però si la forma d'escriure de l'autora és semblant, la veritat és que tinc moltes ganes de llegir-lo perquè amb aquest m'ho he passat genial i he descobert al final, tinc la sensació que he descobert com maneres d'escriure aquesta segona quinzena de la Hannah Kent, ja havia llegit Ritos Funerarios, però els altres 3, bueno, la Mariana Salomao Carrara, de les síl·labes de dissabte, no sé si té més llibres publicats en català, no en tinc ni idea,
Però de la Mary Perrin i de la Marie Vintras són dues autores que realment tinc ganes de llegir els altres llibres que tenen perquè m'han sorprès i m'han agradat molt. Per tant, també, no li he donat 5 estrelles perquè, no sé, no he acabat de fer el clic per donar-li les 5 estrelles, però també m'ha agradat molt. I fins aquí els llibres que he llegit la segona quinzena de juny. La setmana que ve hi haurà un vídeo extra amb les millors lectures, com us he dit, del segon trimestre. Ens veiem la setmana que ve en el proper vídeo.